Em sembla que ja el veig. Ei, xèrif! Sóc en Joseph Winter. Podem parlar? Qui? En Joseph Winter! Ei, miri, demà és dilluns. Seré al despatx tot el dia, Joe. Sí, ja ho entenc. De debò que em sap greu, però és una emergència. Vostè és el metge, oi? I aquest? Sóc el No seu és futur ningú. cunyat. I quina és aquesta emergència, Joe? Doncs bé, que hem perdut el gos. I, per cert, tothom em diu Joseph. I ho prefereixo. La dona del doctor ha parlat amb el seu ajudant, però no n'han tret l'aigua clara. Devia ser xas, vol la meva feina. Si no interferís en la temporada d'esquí, la de caça, la d'emborratxar-se... De quina raça és el gos que ha perdut? Una barreja. Se'l va trobar la meva dona. Quina? Una barreja! Ja vinc cap aquí, Sí. i així em podrem parlar a l'orella bona, eh? Avui tinc festa. Ja m'ho imagino, sí.